3, 2, 1, top! Aquí tenim la sortida, un fort aplaudiment per aquest... Aquest Alfa Romeo del 1972 ha estat el primer cotxe en iniciar el Rally Monte Carlo històric a Barcelona. La capital catalana és una de les 5 ciutats des d'on arrenca aquesta prova, en què els pilots condueixen cotxes que ja van córrer antigament al Rally Monte Carlo. Des de la plataforma instal·lada a la plaça Nova, davant la catedral, han anat sortint un per un els 49 cotxes participants d'aquesta 18a edició. Els esperen 850 quilòmetres nocturns fins a arribar a la localitat francesa de Sant André-les-Alps, on es trobaran amb la resta de participants. Després encararan carreteres nevades i ports de muntanya. L'objectiu és que les adversitats no els endarrereixin. Cada tram té una regularitat, o sigui, una velocitat que s'ha de fer, una mitja, i s'ha de passar amb els controls que són secrets el segon allà, i penalitza tant si passes abans com després, no? I llavors, clar, què passa? Que troben dificultat de neu, gel, han de passar a canviar les rodes, posar claus, no sé què, vull dir que tots és un treball constant els 3 dies fins que acaben. I abans del tret de sortida, els ciutadans s'han pogut fer fotografies amb aquestes velles glòries del motor, que gràcies a la cura dels seus propietaris encara tenen força per rugir.